Julieta. Com estàs? Molt bé. Tu? Bé, també. Amb una petita casilla i no ens havíem vist, eh? És veritat, sí. No, no te coneixia, tu. I anem a parlar dels projectes, no? Molt bé, sí. Bé, i a què te dediques? Explica'm. A disseny de la moda vaig estudiar a Eivissa 3 anys. Vaig fer el grau superior de disseny de moda. I, bueno, vaig acabar fa un any i mig. I vaig estar fent pràctiques per l'estranger, per Alemanya, Àustria i Suïssa, i vaig aprendre així moltes coses, vaig veure diferents maneres d'organitzar la feina i tal. I bueno, enguany he decidit de fer-me autònoma i obrir la meva petita empreseta. I tu? Què és el que en fas, exactament? Pues, exactament, no ho sé si ho sé molt bé, però vaig a tot un poc. La meva formació és de... Jo vaig estudiar disseny industrial, però al taller de casa de tota la vida, amb un avi, amb un pare, som ferrers, bueno... Ah, ja, ja estem d'ells, idò, vale, vale. Clar, jo de petit ja anava al taller a escombrar, em deixaven lija unes quantes peces, després als estius vaig guanyar els meus primers calarons... I així vaig aprendre una feina de taller una mica, de planxisteria, calderaria, treballar en ferro, i després la meva inquietud em va dur a buscar claro, una mica fer més. Algo, no? Sí, estava com avorrit dins el taller. Sí, vaig decidir vindre a fer una mica una parada quan vaig acabar els estudis i vaig decidir venir a Formentera. Formentera, sí. Vaig a desconnectar, a veure punts, mirar... Clar, perquè el disseny industrial és molt ampli, jo no em volia quedar amb el primer que em va venir sense triar, no? I vas fer en seguida coses per clients aquí a Formentera, també? I m'ho vaig quedar. Sí? Vaig venir amb intenció d'airejar-me i m'ho vaig quedar. Oh, i sí, vaig començar a fer petits mobles, a fer il·luminació, làmperes, coses petites. Jo el que sempre he intentat mirar en les meves col·leccions és que els materials siguin d'origen natural, com el cotó i el lli i el cànyamo i tot això. I, però el que a mi no m'agrada molt és que aquí no es pot trobar en les tendes. No és tan fàcil. A mi em passa una mica el mateix. Aquí el material costa de trobar i de proveir-te. Però, clar, en el meu cas, el que intento fer és tirar el màxim dels materials que tinc aquí. Sí. Per això agafo molt de fusta de mar, moltes pedres, molt de troncs... Claro. Les primeres col·leccions que vaig fer, sobretot de làmperes i mobles a Formentera, les feia amb el ferro d'obra, amb la rea. Saps aquest ferro que està com corrugat? Que té, sí, el que fiquen per fer els fonaments. Clar, aquest ferro aquí n'hi ha per arreu. Tu vas caminant pel bosc i trobes retalls per tot arreu. Sí, així com a més reciclatge, no? Clar, i aleshores jo ho reciclo. Surti coses polides. Clar. Jo també, sempre la base és Formentera, però jo també al viatjar molt també a Alemanya, i el tenia arrels a Alemanya i Itàlia, que jo sóc poc de per tot. És mescla. Sí. També m'ha fet veure altres cultures, altres
modes, sobretot la italiana m'inspira, sobretot la masculina, que és diferent a vestir els homes d'aquí com, sí, com els d'Itàlia. O els d'Alemanya, també són una altra de diferent. Tinc alguns dissenyadors que m'agraden, com el Ralph Lauren, que fa roba així més elegant. Jo sóc un enamorat dels nòrdics, de totes, bueno, són els pares de, per mi, del disseny de mobles i d'il·luminació, no? M'agraden molt gent de Copenhague, com en Jacobsen, m'encanta les seves línies. I com suportes el paradís, tu? El paradís es porta a dintre, no? Vull dir, ho hem... Sí. I ho anem vivint. I tu com el suportes, el paradís? Jo crec que bé, també. Jo crec que, però, si estaria a una altra banda, no tindria aquestes inspiracions. Jo crec que és el meu punt, el que em dona vida cada dia.